I aquesta nit Canal Blau Televisió estrenarà el documental Vilanova 1274, un treball que analitza com es va configurar l'actual comarca del Garraf a partir de l'atorgament de la Carta Poble a Vilanova de Cubelles, ara fa 750 anys. Divendres el documental va passar un primer test amb una preestrena que es va projectar al Teatre Principal. Cues a la porta del Teatre Principal per poder assistir a la preestrena del documental Vilanova 1274 que ha produït Canal Blau. És un treball en el qual li han pres part més d'una setantena de persones i documenta com es va configurar l'actual comarca del Garraf. Hi havia molta expectació per veure el resultat de més de 4 mesos de documentació i de gravacions, i el teatre es va omplir per poder veure'n el resultat. Aquest documental, dirigit per Jordi Carrillo, parteix de la dada històrica que aquest dissabte va fer 750 anys que el rei Jaume I va concedir una carta de població i de franqueses a Vilanova de Cubelles. Vilanova 1274 explica el que va passar abans i després d'aquesta concessió. El que volem és explicar la història de la Carta Poble, però no estrictament a l'entrega d'aquesta Carta Poble, sinó tot el que va passar abans i després que el rei Jaume I atorgués aquest privilegi a Vilanova de Cubelles. És un documental on hi han participat més de 75 persones. El documental recull l'opinió de 13 experts i conté escenes ficcionades al castell de la Geltrú i al castell de Cubelles. Però també s'han inclòs imatges amb dron de tota la comarca. L'il·lustrador Joan Celorio ha estat l'encarregat de fer tota la imatge gràfica del documental i ha posat al dia tots els mapes que s'havien publicat fins avui. Vilanova 1274 s'estrena aquesta nit a 2:15 a Canal Blau Televisió.